va ser la llavor del que després ha estat un inici d'una educació pública i de qualitat a la ciutat, per tal d'atendre en escoles que esdevenien, s'anomenaven palaus de la infància, una educació perquè totes les persones tinguessin accés al coneixement i la cultura. Això, de fa 100 anys, avui dia encara és vigent i tenim necessitat de recordar-ho i de reivindicar-ho.